dia a tothom, gràcies a l'equip de govern i a tots els organitzadors de la fira, sobretot a Pere Panisello, que m'ha invitat aquí a poder participar i poder compartir amb tots vosaltres el meu èxit, per dir-ho d'alguna manera. Res, jo us presento una novel·la que es titula Joc de Màscares, com ha llegit en Jesús, que és un thriller criminal que fa una forta crítica social a molts temes que actualment ens envolten i que la trama comença amb un assassinat molt brutal i segueix totes les investigacions que fa una periodista que va investigant aquest assassinat i totes les peripècies que li van passant al llarg de la trama, que cada vegada són més rocambolesques i que acaben creant un show espectacular. Llavors, jo volia fer esment que els escenaris d'aquesta novel·la són tots llocs que jo he conegut gràcies a les meves vivències personals, tant a casa nostra, des de Barcelona, també al Maresme i també aquí a les Terres de l'Ebre, però també a Itàlia, on vaig viure un any gràcies a un Erasmus que vaig fer allà i que m'han servit de rerefons per poder ambientar molt bé aquesta novel·la. Llavors, jo volia fer un petit esment a 4 característiques essencials de la novel·la i volia dir que el llenguatge que fan servir a la novel·la és molt planer i que s'utilitza poc argot, això fa que sigui una lectura molt fàcil. També m'agrada destacar que és una novel·la on es tracten dos tipus de narradors, un omniscient que permet veure des de dalt tot el que passa a la trama, però també fa que el lector es pugui ficar a la pell de la protagonista, que és aquesta periodista, i això fa que estigui narrat en primera persona i que el propi lector vegi en les seves pròpies intimitats el que li va passant a la protagonista i fa que el relat sigui molt més proper. Després també s'utilitzen molt unes descripcions molt detallades perquè això m'ajuda a fer que el lector visqui les seves pròpies carns tot el que li està passant als personatges i veguen de primera mà tot el que va passant i se sentin com un peu més dins de la pròpia trama. I per acabar, només volia dir que estic molt content de participar a la fira. Ja vaig participar fa ben bé 18 anys a la segona fira literària. En aquell moment vaig participar presentant el meu treball de recerca que va ser premiat en un accèssit i me'l va ser publicat i era ben bé els inicis del que seria aquesta novel·la. En aquell moment vaig fer una anàlisi del gènere negre a partir de l'anàlisi comparat de 3 novel·les negres d'autors dels Països Catalans i això em va anar creant el cuquet de continuar escrivint i llegint i fins a arribar a presentar aquesta novel·la. I res, moltes gràcies per l'atenció i moltes gràcies a tothom per assistir-hi.